La taxa d'atur a Catalunya es va situar el 2018 en el 11,5%, la dada més baixa des de l'esclat de la crisi fa una dècada. A les Terres de l'Ebre és lleugerament superior, del 12,1%, 1,7 punts menys que l'any anterior. El producte interior brut va créixer un 2,6% per sota de l'any anterior, però confirma la tendència de creixement de l'economia catalana. Altres indicadors, com la creació d'ocupació, el PIB per habitant, les exportacions i l'arribada de turistes, també mostren bona salut. Estes són algunes de les dades que el Departament d'Economia ha presentat als agents econòmics i socials de les Terres de l'Ebre dins l'informe anual que elabora. És un creixement força superior a les economies del nostre entorn. La zona euro ha crescut a un 1,9% aquest darrer any i ja portem forces anys creixent gairebé el doble de la zona euro. És un creixement que en diem de base àmplia, no? Que és diferent a les etapes expansives anteriors on hi havia certs desequilibris com un dèficit exterior o massa pes del sector de la construcció. Ara no tenim això, és una economia molt oberta amb un superàvit exterior molt important. Molts d'aquests indicadors no es poden transposar al conjunt de les comarques ebrenques perquè no es pot territorialitzar la dada. El Departament d'Economia s'ha compromès a treballar conjuntament amb l'IDESCAT per tenir un mapa més exacte de l'economia del territori. Creiem que des del Departament, també de la mà d'IDESCAT, hem de millorar també les dades territorialitzades que tenim de Catalunya i reduir aquest decalatge en el temps, perquè moltes d'aquestes dades són d'anys anteriors i això no ens permet copsar, no, massa bé doncs, com s'està traduint aquest agregat o aquestes xifres agregades de Catalunya doncs, en cada territori. I aquest és un dels reptes que ja hem organitzat, diguéssim, jornades a la tardor amb IDESCAT, no?, per intentar veure com millorar. A nivell global, l'economia catalana afronta el repte de la inestabilitat i el proteccionisme creixent. I a nivell local, les principals preocupacions són la qualitat del treball, la reducció de les desigualtats, el despoblament rural i la transició ecològica.